Bé, bon dia a tothom. Bon dia a la gent que sou aquí a la seu de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, però també bon dia a totes les persones que estan seguint aquesta sessió en els diferents apartaments i les sales habilitades d'arreu del país, no? És una jornada, com tots sabeu, sobre els aspectes de la nova llei de contractes del sector públic i ha creat una expectativa, no?, bastant àmplia, si volem dir així, no?, perquè en aquests moments, si no recordo malament, estan veient això unes 1.200 i no sé quantes persones, no?, que vol dir que això és, no?, com quan al Camp Nou diuen allò de que ja avui hem sigut 99.000 persones, que és el màxim, no? Doncs això més o menys passa una mica el mateix, no? Bé, suposo perquè la gent té necessitat d'entendre aquesta llei, en primer lloc, que com em deia la senyora Corretja, doncs és una llei complexa, amb moltes contradiccions, molt putinejada, per dir-ho així, per elements diversos, no? I que fa que es necessiti explicar-la bé, més o menys bé, i en aquests moments nosaltres el que hem fet és plantejar aquesta jornada amb especialistes de la mateixa Generalitat de Catalunya, que són persones prou expertes, no? I que a vegades desaprofitem, eh? O sigui, en franquesa, crec que molt sovint anem a buscar fora el que tenim a casa, per dir-ho així, no? I ho fem en un moment d'excepcionalitat, perquè fins fa 4 dies nosaltres no podíem muntar certs cursos, precisament, no?, pel fet del bloqueig que teníem, i ara s'ha desencallat per la pròrroga dels pressupostos, no? Però l'excepcionalitat no ha canviat i això és una evidència, no? Però tot i així, l'obligació que tenim és intentar que no destrossin el que és l'autogovern d'aquest país, no? Per tant, aquí estem i continuarem aquí aguantant el pavelló, que diuen, eh? Per tant, Mercè, quan vulguis, fes la presentació.